Sí, perquè em deies abans de començar que tu l'has descobert una mica ara, no? Aquest llibre vermell, càlcul d'estructures que ara tenim aquí, no? Exacte, i llavors vaig triar més o menys el que sembla que anava, que m'agradava, o digue-li com vulguis, doncs em va sorprendre després veure-la en viu, al natural, per la televisió, vaja. I quants anys té aquest senyor, més o menys? Mira, va néixer el 38, tu mateixa, de 75, 76, i bueno, es veu que està bastant diu, és un senyor que es veu que el seu ofici és arquitecte, i això ho deu tenir, no sé si és com a hobby o alguna per l'estiu, perquè ja dic que em va sorprendre. I pel que sembla, doncs ens oferiràs més lectures de poemes seus, no? Sí, jo amb aquest llibre escolliré algun altre i que em penso que pot ser interessant. Sí, jo pel que estic veient, doncs, recomano que triguis un altre. Sí, no. En les pròximes edicions mirarem d'incloure algun altre. Doncs ja ho sabeu, amics i amigues, si continueu escoltant cada 15 dies aquest programa, doncs podreu sentir altres poemes de Joan Margarit, de la veu de Joan Pagès. Gràcies, Joan. Ens retrobem d'aquí a 15 dies. Moltes gràcies. Molt activa i, per tant, ens porta moltes activitats. La primera cosa que ens proposes, Laia, seguint aquesta tònica de què podem fer, doncs sense anar-nos gaire lluny i sense gastar molts diners. Doncs a veure, us mostraré unes quantes propostes, com tu bé has dit, sobre festes majors, fires i concerts d'arreu de Catalunya. I començarem per un festival de música o una sèrie de concerts que realitzaran durant tot el mes d'octubre sobre diversos estils, pop, rock, blues o flamenc, a la sala Sí Club Taller de Músics. Ja Sí Club Taller de Músics, sí, és la sala del Taller de Músics. Sí, i el preu aproximat és d'uns 6 euros i inclou una consumició. Molt bé, doncs està força bé, no? Sí, si podeu animar pot estar molt bé.